I mira, ara que estem en un període preelectoral és quan hem de fer aflorar totes aquestes converses que hem anat tenint i meditant, perquè ara és el moment de pensar en clau de país, de pensar més enllà de lo que aborden les legislatures. No, ja el tema de l'infrafinançament ja és un tema molt comentat, el règim especial balear és un tema que costa molt de negociar i penso que aquí on hem d'actuar és aquí on podem incidir, aquí on podem resoldre i influir en tota l'economia illenca. I com? En punts claus. En punts claus com són de la principal infraestructura de tota l'illa que dona, a més, subministren els altres aeroports, que és la infraestructura aeroportuària de Son Sant Joan, que és la principal empresa d'aquesta illa, és la principal empresa del país i és la vàlvula reguladora de l'economia. I tenim capacitat de cogestionar, de gestionar a través de diferents instruments que ja estan aprovats, com és el comitè de rutes aeroportuari. Tu això, que vares poder participar al 92 en tot el procés de transformació de l'aeroport de Barcelona, ho coneixes prou bé. I el comitè de rutes és un instrument clau. Però alhora no només és nosaltres demanar. Crec que AENA s'ha de donar compte de que ha de cuidar molt bé els seus interessos, i els seus interessos són els interessos dels seus clients. I els seus clients és aquí on operen. Està clar que els illens, com a proporció de viatgers, som un percentatge molt petit. Si estan parlant de venir 30 milions de passatgers i nosaltres som 1 milió, ja ha passat de lo que era un interès de servei públic a ser una explotació econòmica, perquè AENA abans era pública, ara el 51% és públic i el 49% privat. Estan enfocant tot el que és una infraestructura aeroportuària com una explotació econòmica i l'illa és el seu recurs. M'agrada que facis aquesta diferenciació perquè jo penso que hauríem de discernir entre client i usuaris. Els usuaris de l'aeroport sí són els 30 milions que tu anomenes, incloent l'1 milió local, però el client és la comunitat. O sigui, l'aeroport està posat aquí perquè la comunitat el necessita, no els usuaris. Els usuaris, si no venen aquí, s'aniran a un altre lloc. Llavors, AENA té que aprendre a agafar aquest vector local, de servei públic en l'àrea on està inclòs. No es pot cenyir a resoldre els problemes dels seus usuaris ni a explotar al màxim les seves instal·lacions, que estan en el seu dret, que és una empresa privada i té que fer-ho, però no a costa dels interessos de l'entorn on està inculcat. Perquè això seria com matar la gallina dels ous d'or. No pots contribuir a desfer el paisatge, no pots contribuir a massificar excessivament les costes, les zones d'esbarjo, etc. Hi ha una clientela que busca això i tu tens que donar-li aquest servei. D'acord, aquí ens beneficiem tots. El que no podem és que aquesta separació d'interessos entre el que és l'aeroport i el que és la comunitat o els poders públics d'aquesta comunitat vagin en contra. En lloc de ser l'aeroport l'instrument per desenvolupar el turisme de la nostra estimada Mallorca, és al revés. És Mallorca, que és l'esquer que utilitza AENA, aquí en aquest cas, a Son Sant Joan, per portar una sèrie de gent que anirien potser a altres destinacions mediterrànies. I fixa't que qui marca la política turística no és el govern, és el director d'AENA en la regulació que en fa. Si estan bonificant precisament al mesos d'estiu, tindrem una massificació. Nosaltres hem fet anàlisis i estudis
que tu vas ser responsable precisament de que podia suposar un increment de 2.500 milions d'euros sobre el PIB de les illes si eliminàvem la punta aquesta d'estiu i la suavitzàvem i la repartien aquests 500 vols que s'obren a l'estiu, les extrapolàvem a zones vall de l'any. I també és que AENA està actuant d'esquena a la societat illenca. Fins i tot, a veure, no posar aspectes tan claus com el nom de l'aeroport, que ho discuteixi, que no tingui la possibilitat dels illens, de les administracions illenques, de promoure la identificació toponímica com pertoca, això ja és un fet que AENA està actuant d'esquena a la societat illenca. I vull recordar que tant és així que en un moment determinat, aquesta passada legislatura, el vicepresident del govern, aleshores, en Biel Barceló, va demanar al director de l'aeroport que anés al Parlament a explicar la seva política de promoció de l'aeroport i com enfrontava la campanya, i l'home es va negar, perquè va dir que ell és una empresa estatal i només respon al Parlament de Madrid. I escolti, no, posats així no anem enlloc, no? Vostè té que rendre comptes aquí. Per tant, aquí hi ha d'haver un pacte de país de tots els partits polítics per precisament activar el comitè de rutes que ens permetria la gestió comercial de l'aeroport directament, que és un instrument aprovat l'any 2011, i ens permetria l'actuació directa de la gestió comercial. I hi ha altres aspectes claus, com per exemple les taxes aeroportuàries, les taxes ambientals que recapta l'aeroport de Son Sant Joan estan al voltant de 60 milions d'euros anuals, que per imperatiu legal haurien de revertir a les àrees d'afecció d'aquesta infraestructura aeroportuària. I això actualment va a la compta de beneficis dels seus accionistes, no repercuteix ni un cèntim aquí a l'illa. Correcte. En aquests moments AENA està constituït, és un dels grans lobbies mundials de promoció d'operació aeroportuària, sens dubte lluny del seu segon, i manté aquesta estructura encara com si fos companyia estatal i com si fes el favor d'operar en diferents aeroports. AENA està aquí no perquè guanyés cap concurs, sinó perquè en un moment determinat va aconseguir una concessió pels anys que siguin i encara no s'ha tingut que presentar. Com li està passant ara, quan es presenta concursos per operar aeroports en l'estranger. Li va passar a Luton, li està passant al Brasil, a molts llocs. Aquí li ve donat. Això té unes càrregues. No pot ser que estiguis beneficiant-te de la millor botiga del centre comercial espanyol i donar-li l'esquena a la gent que viu aquí. Això és impepinable. Respecte al comitè de rutes, és cert, es va firmar l'any 2011 i aquí és un punt on potser ens hauríem de fer autocrítica. Aquest concert es va signar llavors entre tots els protagonistes implicats, govern espanyol, govern autonòmic, ajuntament, cambres de comerç, AENA, etc. I es va establir unes regles de joc que no s'han utilitzat des de llavors. Amb la qual cosa el director de l'aeroport s'ha sentit en mans lliures per fer el que vulgui en el seu terreny. Ningú li ha donat explicacions mai, ningú li ha posat cap instrucció a sobre. Ben entès que encara que no sigui un comitè executiu, no pot dir-li el que pot vendre i el que no pot vendre, sí que marca les línies generals d'actuació i si posen diners de promoció turística conjuntament amb l'aeroport, pot modificar les àrees d'entrada, els mercats que hem d'anar a buscar, en detriment d'altres que potser no ens interessen tant. Així la conclusió seria que qui vol optar per qualsevol responsabilitat de govern s'hauria de plantejar activar comitè de rutes i posar aquesta infraestructura al servei de l'illa. És la infraestructura, és la nostra vàlvula reguladora de l'economia, és la que planifica tota la mobilitat
de visitants, per tant, és indispensable poder incidir damunt ella. És un deure que ja no podem retrasar més en el temps perquè ja la saturació ja comença a crear problemes. Ja fa molt de temps que estem patint massificacions en algunes zones, manca de recursos locals per atendre tota aquesta allau de visitants que tenim, però ja ha arribat un punt en què hem de posar ordre. I aquí hi ha dues coses que hauria de ser transversal dins de la política, dins de la gent que estigui encapçalant el govern. Per un costat, el model turístic, cap a on anem, què volem, què és el que ens interessa i què és el que ja no ens interessa i hauríem de deixar de banda, i després com ho fem. I com ho fem, com ben deies al principi, l'aeroport és l'eina principal i la clau de volta de tota aquesta indústria i tenim possibilitat d'incidir importantment en el comportament d'aquesta infraestructura i a on té que anar a buscar els clients, usuaris, turoperadors, el que sigui. Podem incidir aquí i hem d'anar de la mà d'ells. No podem passar d'ells, però ells no poden passar de nosaltres, com estan fent ara. Gràcies. Aquest és el quid. Gràcies, Ramon, per la teva experiència i els teus saber. Gràcies a vosaltres.